Guesteque. Solo. Reflexionant sobre el dia que va començar tot. Era un dia qualsevol, el dia que la vaig trobar. Ella destacava d'entre les altres. Per una vegada a la vida vaig trobar la felicitat. Amb ella passejaven per la ciutat. I anàvem a concerts. La vaca està claparada. Se li aixuguen els mugrons. Per això va dir en Corbacho que fotem un pla de pensions. I eren bona parella. Junts eren feliços. La vida era de tots colors. Mai podré ser tan feliç, tan, tan feliç. Com totes les parelles, vam tenir moments difícils. Bon dia, amics i amigues. Estem al programa de la cuina de la Queca. Avui farem llom amb salsa de pebrot vermell. Tallem el pebrot. Collons amb el pebrot. Després, un pebrot mig colat. Mig colat. Perquè ha de quedar ben esmicolat. El passarem per la paella. Amb una mica de sal. Fregirem els lloms, que han de ser ben prims, amb all i julivert. Però un dia va arribar el distanciament. I un dia va passar. Vaig caure en una profunda depressió. Bevia contínuament. Vaig haver d'anar al psiquiatre moltes vegades. Em va ajudar molt. Miri. Receptaré un altre antidepressiu, ja que funcioni millor,
que s'ha après fins ara, perquè el mercat em sembla que ja no en queden més. I a veure si aquests pensaments obsessius desapareixen. Està d'acord? Sí. Molt bé. Gràcies, doctor. De res, a vostè. Apa. Adéu. Fins aviat. Vaig començar a recuperar-me, però la seva imatge se'm feia present per tot arreu. I aquí estic, pensant en què paga la pena tirar endavant i que d'altres han tingut pebrots d'estimar com jo. I un dia vindrà una altra oportunitat. Qualsevol dia. M'has fet mal, passió vermella, m'has esberlat el cor. M'has fet bé, dolça femella, et guardaré els records.